Hola, amiguets i amiguetes. Avui us explicaré un conte que us agradarà moltíssim. Com sabeu, fa poc van néixer unes tortugues en una platja de la Costa Brava, a la zona de Begur. Avui ens referirem a una tortugueta. Una tortugueta que quan va néixer era petiteta, petiteta, i una de les seves aletes trasera va sortir més petita que les altres tres, però va tindre la sort de que les seves ungles eren més llargues. Però clar, quan ella va néixer, tots els seus germans i les seves germanetes van veure que era diferent. I ella, al principi, estava una mica trista, perquè quan van començar a sortir per anar a buscar les ones del mar, ella no podia córrer tant com ells, no podia avançar, a vegades caminava i queia, i al principi, clar, estava trista. Però, de sobte, va pensar: per què tinc que caminar igual que els altres? Jo, a lo millor, puc caminar diferent i igualment arribaré al mar, que és el meu objectiu. I aleshores va començar a clavar una mica més les ungles de l'aleta trasera, que tenia el peu més petit, i va fer com un petit saltet. I així, mica en mica, va començar a caminar, es anava caient, i una de les seves germanetes va anar al seu costat i li va dir: «Què et passa? Com és que camines d'aquesta manera?» «Mira, és que jo tinc una aleta més petita que vosaltres, però igualment crec que puc caminar i puc arribar on vosaltres arribeu». I la germana, hosti, tu creus? Diu, sí, sí, mira com ho faig. I va agafar i va començar a caminar de la manera que ella es va inventar. I la veritat és que estava molt graciosa. Semblava una dansarina, perquè feia uns passos molt diferents, una mica especials, i a sobre ella estava contenta. I la seva germaneta li va dir: «Oi, mira, a sobre estàs contenta. No saps què? Jo també estaré al teu costat i m'animaré, perquè veig que tu ho estàs fent molt bé». Van cridar tots els germanets i a les germanetes i els hi van ensenyar que ella havia trobat la manera de poder arribar al mar. Amb tot això, van venir uns pescadors, que ells eren voluntaris, perquè cada vegada que surten els ous de tortuga, n'hi ha uns voluntaris que van a veure si aquests ous surten bé, que ningú els agafi. I quan la van veure que caminava així, estaven una mica preocupats, perquè van dir: «No sé si al final aquesta tortugueta podrà fer tot el camí fins a arribar on té que arribar». I la van estar observant, van estar mirant com caminava i veien que caminava saltant. Feia com un passet endavant i després amb el pauet, pum, i feia un pas endavant. I els hi va semblar que havia fet un gran esforç per aconseguir arribar on tenia que arribar. I amb això que ja els pescadors es van oblidar de la tortugueta i van començar totes les tortugues a anar cap al mar, cap al mar. Ella va arribar quasi de les últimes, però com els seus germanets i germanetes estaven alguns molt a prop d'ella, aleshores la van guiar. I va començar, quan va trobar el mar, es va posar tan contenta perquè al mar no va tindre cap problema. Tot era més suau, no passava res, no tenia que fer tants saltets i per ella era el seu món fantàstic. Era on ella viuria i podria anar amunt i avall, podria caçar, podria menjar, podria fer una vida normal com tots els seus germans i germanetes.
I aleshores, aquest és el conte que avui he explicat. La tortuga d'en Serena. Espero que us agradi.